Tu passes a la xicota. Carme, tanca el peu ahí. Ahí, molt bé. I els genolls ahí, per a que estiguis segura. Molt bé. Junta una miqueta més. Estàs bé, Carme? Carme, estàs bé? La mínima expresión para explicar. Ella ara no munta, però fa que ella sàpiga el que té que fer. Estamos preparados. Estamos preparados. Dos brazos. Mira diputada que como está allá, cago así, y la tres así. Si vas ahí, disputar las defensas que costado. Vale, perfecto. Segons preparats, quan dius segons preparats, heu d'estar ja... Així, en esta postura. Segons preparats, segons amunt. Segons amuntada. Agarreu-se, puja amunt, i ara dret. Vale, les primeres marxes... No, ese peu, si no ja desequilibra tota la figura. Peu esquerre. Està girat? Fes un pas avant. Fes un pas avant. Ara sí. Ara sí. Vale, tira't uns poquets els peus avant. Els peus avant. Tira't uns poquets els peus avant. Baixa el cap. Fes un poquet del cama. I ara aixecat. Busca la posició, repartix les càrregues. Molt bé. Peu al bescoll. Al bescoll. Col·loca el peu, sense fort. Això, la primera és la que costa. No morreu els caps, avanceu un poquet els peus. Ahí, molt bé. Ara està massa tenia que portar-lo a casa. Carme, no te me dejes.